Ei, va com va o què? Bo, avui és dimarts, ja sabeu que a nosaltres la veu teniu el nou lliurament de la columna Va com va. Sabeu que estava pensant ara mirant el vídeo de la setmana passada i crec que el de l'anterior també, que tots els dimarts porte aquest jersei. O sigui, aquest és el meu uniforme dels dimarts, per el que estic veient. Tenia ganes d'escriure una columna dedicada a Mònica Oltra, perquè sabeu que li està caiguent de tot. O sigui, que el PP, i particularment, li està tirant merda, a més sense control, amb arguments que són clarament masclistes, però que a més no tenen res a veure amb la veritat, i que a banda que són d'un cinisme, en fi, és una característica de la dreta espanyola, de la ultradreta, però de la dreta, el PP, que m'impressiona molt, el cinisme que poden arribar a tindre i la seva manca d'escrúpols. Realment sentir les coses que diu Maria José Català, aquesta, que va ser alcaldessa de Torrent, per cert, i que se va fer famosa per un vídeo viral en què ella demanava disculpes estava parlant en una convenció del PP o alguna cosa d'aquestes i els demanava disculpes per si en algun moment es passava al valencià perquè dia que és un defecte que ella té. No? Jo crec que ara, amb la seva lluita contra el valencià, i aquest defecte, cometes, ja se li haurà passat. No? També m'esgarrifa el to de les seues acusacions i de les seues intoxicacions contra Mònica Oltra, especialment perquè ella és una dona, també. Ella és una dona. Està clar que la seva ambició ni té límits ni repara en mitjans. És una cosa bestial. Però, bo, en fi, d'això és el que parle, que això és el tipus de gent que vol tombar a Mònica i que siguem conscients que si la tomben, això és la gent que podria fer-se amb el poder, i, mare Déu, si aquesta gent torna a tindre la clau de la caixa, mal anem. I si hi ha aquesta gent que mai els han importat el més mínim, els sectors més desfavorits de la societat, les classes populars i els menors tutelats, ja me direu el que els han importat a la gent del PP i a la dreta, que els utilitza, a més, en campanyes criminalitzadores en quan tenen ocasió. Imagineu si aquesta és la gent que se torna a fer càrrec de les polítiques socials. D'això és el que parle. El que passa és que ho faig a partir de records personals, perquè jo a Mònica Oltra la vaig conèixer fa molts anys. Sabeu que ella és de Paterna. La seva família és de Paterna. Ella va néixer fora, l'emigració, però va tornar, va créixer a Paterna. Jo la vaig conèixer a Paterna, a més van coincidir perquè ella era la coordinadora de joves d'Esquerra Unida i jo comente que se fèrem amics. De fet, estava entre els grups d'amics, ella, Miquel Real i més gent, que vèrem junts i juntes per televisió la final de la Champions League de 2000. Aquesta Champions League que somiàvem que podria guanyar el València, a més contra l'ominós Real Madrid, i que finalment la vam perdre. O sigui que jo amb Mònica en aquells moments tenia una gran amistat que després l'he tornat a veure, clar, al llarg del temps i s'ha mantingut, però en aquells temps parlàvem molt de moltes coses, de falles també, però parlàvem també de política. I comenta això, que ja en aquell moment era per a mi un referent polític i ideològic, per la seva solidesa, per la seva consciència de classe, per moltes coses, també per la perspectiva, per la visió que tenia de la situació social i política valenciana i espanyola. Era un referent i després ho ha continuat sent. No me va sorprendre
que ella d'alguna manera encarnara la veu de la dignitat contra el PP més corrupte, precisament perquè la conec i sabia ja d'abans que parlava molt bé, que parla molt bé i que té, a més, esta solidesa que dona la convicció moral. No sempre estic d'acord amb ella, de vegades diu coses en les que no estic d'acord. Ara, del que mai tinc dubte és que Mònica pren les decisions perquè honestament pensa que són les millors. I a més ho fa pensant en termes col·lectius i no individuals. Això estic segur. I això és la Mònica que jo vaig conèixer fa ja més de 20 anys. I d'això és el que és del que parle. Jo crec que ella bo els protocols que ha implementat des de la seva conselleria, en fi, la defenen, deixen ben clara la seva innocència, ja no té res a veure amb el que fera el seu exmarit, evidentment. És més, ella ha lluitat contra que aquestes coses passen i ha millorat els protocols de detecció. Ella no necessita que jo la defenga, però volia contar això esta setmana, perquè la penya amb la que s'enfronta és ben canyera per la seva manca d'escrúpols, pel seu cinisme i perquè és evident que el que vol és el poder per qualsevol mitjà, siga com siga. I aquesta gent en realitat és molt perillosa. I parle del tema Mònica, però vaja, vull dir, ja sabeu que no és un tema aïllat, la capacitat d'intoxicació i de mentir que té l'ultradreta espanyola i la dreta, que no se la diferencia massa, és brutal, no em deixa d'estorar i d'escandalitzar i tot. Doncs d'això he parlat esta setmana. Continueu d'exàmens, De fet, demà teniu l'examen amb mi, el treball final. Vinga, que ja estem quasi. Que continueu brillant. La setmana que ve, més.